La marxa dels castells del Baix Gaià va arribar diumenge a la seva 12a edició. En total, 1.200 participants en les modalitats de marxa i cursa, de 17 i 27 quilòmetres respectivament, van recórrer el Baix Gaià en un traçat que enllaçava els castells de Tamarit, Ferran, el Catllà i Altafulla. La jornada esportiva, afavorida pel bon temps, va incorporar novetats com el vermut electrònic a la línia de meta. L'Ajuntament d'Altafulla i Running Solutions valoraven positivament l'augment d'inscrits a la prova i reconeixien que caldrà estudiar aquesta major afluència per evitar l'acumulació de corredors en alguns punts de cara a la pròxima edició.